Com mana la tradició, des de fa 14 anys, Sant Pol de Mar es va omplir de puntaires de tot el maresme i el barcelonès durant tot el matí per donar forma a la famosa trobada de puntaires. Normalment es fa al carrer Nou, però aquest any, degut a la pluja, l'esdeveniment es va dur a terme a la sala Einaut de la Sarte, a l'Ajuntament. Allà els puntaires van mostrar als visitants l'art de treballar les puntes i la delicadesa del treball artesanal. La Reyes és l'organitzadora de la trobada dels puntaires i, tot i que només porta 2 anys al capdavant de l'organització, ens va explicar amb molt de detall en què consisteix. 2 anys, sí, amb col·laboració de totes les puntaires, no només jo sola, perquè l'Isabel va decidir que ja feia molts anys que organitzava i em va dir a mi i a la Rosa Maria si volíem organitzar. I com és una tradició de molts anys, hem continuat. Avui havien de venir 225 puntaires, però amb el dia que fa, clar, han vingut menys. Però sempre venen moltíssimes aquí a Sant Pol. Sant Pol Media va parlar també amb la Isabel, organitzadora des del 2001 fins al 2014. Venen de Barcelona, n'hi ha de Sabadell, de Badalona, Canet, Pineda, Malgrat, o sigui, de tot el que és la costa venen. Però a part d'això, o sigui que ens venen bastantes de Barcelona. Han arribat a vindre també de Terrassa, venen de diferents punts de Catalunya, o sigui que estem molt contents. La portaveu de l'Escola de Puntaires de Sant Pol de Mar, Fuensana García, va explicar-nos què estaven fent i va animar els joves a apuntar-s'hi. I nosaltres no ens hem muntat la nostra taula perquè estem per ajudar a totes les companyes que han vingut de les altres poblacions. Llavors nosaltres estem per ajudar-les i per això nosaltres no tenim la nostra taula, els nostres coixins, i no podem treballar perquè estem col·laborant en ajudar-les amb elles. Això és. Es van afegir, el que passa que el jovent és una pena perquè no està massa posat amb el tema. I és una tradició que portem de tants anys, seria molt maco que les nenes més jovenetes poguessin venir. Per últim, la parella d'una puntaire, que estava com a visitant a la trobada, ens va explicar per què les puntaires tenen tant de mèrit i va assegurar que ell mai no s'ha atrevit. Poblets de per aquí a Catalunya, quasi totes. Ara hem estat uns mesos que no per problemes de salut, però hem anat per tot arreu, per tot arreu. Ja fa anys que ho fem. Ho fa, però jo l'acompanyo. I no crec que ho provi, perdó, necessita molta paciència, constància, i no. Tot i la pluja, la tradició es va dur a terme amb tot el seu esplendor, i gràcies al col·lectiu de puntaires, amb el suport de la Regidoria de Promoció Econòmica de l'Ajuntament, els visitants van gaudir d'una gran jornada.